Bueno, ja fa algunes vegades que algú em demana, oi Marta, que faci una videorecepta, més que una recepta base de fotos, i mirarem de fer la primera. M'estrenaré, òbviament, amb un arròs, que és el meu, però aquest cop és un arròs que no he fet mai. És una prova que vull fer i és un arròs de sobrassada. A veure, us explico primer els ingredients que porta. Farem un sofregit normal, amb ceba, amb tomàquets, amb pebrot verd italià i una mica d'all. Quan tinguem aquest sofregit fet, que tot això va tallat a brunoise, ben petitó, i el tomàquet ratllat, quan tinguem això fet, hi tirarem la sobrassada ibèrica, de la bona, sisplau, no fos servir aquelles de paté, que tot és greix i no val res. Un paquet amb 6 talls, que serveix per fer un arròs i esmorzar una mica, són no arribar a 2 euros, ja sé que bueno, a vegades val la pena. Un cop la sobrassada s'hi hagi integrat en el sofregit, que trigarà res, i tirarem l'arròs. Aquest cop he triat és arròs carnaroli, de la varietat carnaroli, és un gra més gran de l'habitual, per tant absorbeix més el gust i el que busquem és això. El perill d'aquest arròs és no passar-nos amb la sobrassada perquè no predomini massa, sinó simplement que acompanyi. I aleshores, quan tinguem això fet, el mullarem amb un fumet de peix que podem tenir fet o que podem comprar fet o que podem fer simplement doncs, amb uns crancs, uns caps, unes galeres i n'hi haurà prou. I al final ho acabarem, saltejarem les sapionetes, que bueno, encara s'han de netejar, però saltejarem les sapionetes i les posarem a sobre en els últims minuts de repòs. Aquesta és l'explicació i anem veient els passos. D'acord, com sempre en totes les receptes que faig, comencem a preparar-ho tot, deixar-ho tot net, tot tallat, perquè l'hora de posar-nos a cuinar doncs, sigui fàcil, no se'ns cremi, no ens atabalem. Començarem pel que porta més de temps, que és netejar les sapiones. Les sapiones, que veureu que aquestes són molt petitones, bàsicament tenen la part del cos, aquesta mena de caputxa, la part dels ulls, els tentacles i aquest altre més llarg. El que hem de netejar, què és? Notareu, el primer de tot és que a dintre del cos, del que és la caputxa aquesta, hi ha com una cosa dura, l'estireu, això surt fàcilment, és el que se'n diu la ploma, és un cartílag que ha d'anar fora. Li traiem, estirem el cos, d'acord? Netejarem la caputxa amb una mica d'aigua, hem d'intentar que no hi quedi sorra, és fàcil que hi acumuli sorra dins, per tant, sota l'aixeta, l'omplim, l'esbandim bé i ja tenim la caputxa. Pel que fa al cos, la part que quedava dintre de la caputxa l'arrenquem, la traiem, que veureu que surt fàcilment. Si obriu els tentacles, veureu que al mig hi ha el que se'n diu el bec, que també surt fàcilment, només que l'estireu de dins cap a fora veureu que surt. I aleshores queden els dos ulls, que la forma més fàcil és amb unes tisores. Compte, perquè depèn de com els... Si no traieu ben bé l'ull en fora, quan els talleu pot ser que us explotin i aleshores us tacareu com d'una mena de tinta i no us en porteu molta car, perquè ja que és petitó, però bueno, d'acord, ho passem en aigua i tenim el tentacle fet. A més, us ensenyo que estic fent, i arrenca el bull i el deixaré, perdoneu-me, estic fent avui el fumet, val? El fumet que he fet és un fumet molt, molt senzill, és un fumet de crancs, de galeres i algun cap. Els he sofregit en la cassola que faré l'arròs, amb un raig d'oli, sal i pebre, i un cop han estat sofregits ho he abocat tots dins d'una olla. Ho he aixafat amb una mà de morter i un cop torna a agafar, celero el ritme al sofregit, cobreixo d'aigua, la quantitat que es vulgui, i ho faig bullir com a molt 10 minuts, 10-12 minuts, que no passi del quart. Vale, el següent pas és tallarem les verdures pel sofregit, la ceba, el pebrot verd italià i l'all. Avui he fet servir un ganivet que em vaig comprar, que m'encanta. El vaig comprar a una fira de l'Outdoor Market, és del Pallarès i és d'aquells que s'oxiden, que s'ha de secar bé, però bueno, que es taquen, més que oxidar-se, però clar,
tallen, que és una meravella. Vale. La ceba, si recordeu, la tallem a brunoise, és a dir, ha de quedar talleta molt, molt, molt petitona, de tal manera que quan la sofregim, doncs, gairebé desapareix, és a dir, no es nota. Us recordo, tot i que en el blog hi ha un apartat de talls i en allà veureu el que és brunoise, recordem, tallem, tenim la ceba sencera, es pela, la tallem per la meitat, és a dir, deixant la part del cul, on s'uneix l'arrel partida per la meitat, és el que ens farà que es mantingui unida la ceba, val? I aleshores anem fent talls sense arribar, deixant aquí el cul, que és on hi havia l'arrel, sense arribar al final, anem fent tallets verticals, vale? De tal manera que la ceba queda unida per aquí, vale? D'aquí. No arribem a tallar al final del tot, d'acord? És el que ens farà que es mantingui enganxada i no se'ns desmunti. Vale? Contra més junts siguin aquests talls, més petitons quedaran. Ara farem uns talls transversals, aquí, dos i tres, i ara en horitzontal cap avall, i ja està, ben juntets, i sortiran els tallets de ceba. A un moment, tipus brunoise, petitó, petitó, petitó. Veureu. Vale? És a dir, són tallets molt petitonets. Però com que tots tenen la mateixa mida, tots tenen el mateix gruix, a l'hora de la cocció se'ns couen tots iguals. No hi ha problema de que quedi un més cuit que l'altre, que anem trobant trossos, que a més a més queden degradables, sinó que queden absolutament integrats a l'arròs. Vale, els que heu fet algun taller amb mi, és una de les coses que us ensenyo, no tant per la recepta, sinó perquè a més fa que l'hora de tallar coses doncs, sigui super ràpid. I amb això es pot dir que ho tallo tot, veureu que amb el pebrot verd faig el mateix, amb l'all faig el mateix, qualsevol cosa que hagi de tallar. Això també farà que tot, tant el pebrot com tot, tingui el mateix gruix, per tant, també poso el mateix moment de la cocció. Jo sé que hi ha gent que posa el pebrot abans perquè diu que és més difícil de coure, és cert, però si ho tallem tot igual, voleu que no. Vale? Agafem el tros de pebrot, en aquest cas no n'he posat gaire, només una miqueta. Ja sé que us agrada que us digui els grams, costa, us els posaré escrits, m'he de posar-los escrits, però de totes maneres és una ceba mitjana, un mig pebrot verd italià, un all, dos tomàquets, dos tallets de sobrassada, entre 80 i 100 grams d'arròs, depenent de si sou més de vida o menys, i de calamarsons, doncs depèn de la mida. Però bé. Vale? Tallem el pebrot, heu vist, el teníem així, li hem tret la caputxa, li hem tret les llavors del mig, el partim per la meitat, i d'aquí en fem tires. Vale? En fem bastonets més o menys d'aquesta mida. Vale? I ara agafem tots aquests bastonets, els posem rectes, fem així i tallem quadrets. Veureu que com que tornen a ser quadrets petits, la cocció serà la mateixa que la de la ceba i a més queden integrats en l'arròs, es desfan i no vas trobant aquells trossos de pebrot. A vegades la ceba fa plorar una mica. A l'all, exactament el mateix. Peleu l'all, agafeu l'all, jo el que faig és com la ceba, sense arribar al final, aquí és on hi ha la unió de l'all, l'arrel, perdó. I faig uns talls verticals, uns de transversals i ara els quadradets. Queda totalment integrat i no es nota. Vale? Per tant, tenim les tres verdures tallades i podem començar el sofregit. El que us deia, sofregirem primer l'all, la ceba i el pebrot. Quan estiguin gairebé al punt hi tirarem el tomàquet. Quan el tomàquet estigui, hagi perdut tot l'aigua i hagi canviat el color, tingui color marronet que us dic a vegades,
i tirarem, no estic salpebrant, i tirarem la sobrassada, i no estic salpebrant per això, perquè la sobrassada és forta de sabor. Si al fumet hi posem prou sal i pebre, tastarem, un cop haguem tirat la sobrassada, tastarem el sofregit a veure què tal. Aleshores, quan això estigui, tirarem l'arròs, sofregirem l'arròs. Però bé, ho anireu veient. Molt bé, comencem l'arròs. Veureu que un cop tallat és relativament ràpid i no cal gaire cosa. Com us deia, una cassola. Jo cada vegada soc més... Bueno, utilitzo les cassoles d'aquestes de ferro colat modernes, que a més es pot dir que gairebé no pesen. Un raig d'oli normal, sense passar-nos. Pensem que la sobrassada deixarà anar greix, per tant no ens podem passar. I podem posar directament tot junt la ceba, el pebrot i l'all. Esperem un moment que sigui calent. Espero que no us molesti gaire l'olor, el soroll, però és que a mi, si no, la casa em fa olor. Però bé, posem la ceba amb el pebrot i l'all, d'acord? És el que us deia, no gaire oli. El deixarem sofregir i quan gairebé estigui hi posarem el tomàquet. Perquè tingueu una idea de tempos, tot depèn una mica de la quantitat, òbviament, contra més trigarà, però bueno, una ceba així com hem posat, al final aquest sofregit només d'ara de les verdures serà un quart d'horeta, són uns 15 minuts, més o menys, a foc que hagi de fer no se'ns cremi, ara l'he pujat per la temperatura, que agafi temperatura, però després ho deixarà una miqueta, i un cop això agafi color, hi posem el tomàquet, en aquest cas només n'hi eren dos, vull dir que... no és molt de tomàquet, però al final tot plegat, el sofregit acabarà sent entre 25 minuts, mitja hora. Un bon sofregit necessita el seu temps de xup-xup. I quan la ceba està ja d'un color blanc punxadet i així, veieu que queda gairebé transparent, hi ha ratllat els tomàquets, els he tirat, i ara ha de continuar fent xup-xup fins que perdi tota l'aigua i agafi aquest color que us comentava. D'acord, ara que ja hem passat gairebé aquests 25 minuts, més o menys, però us ensenyo com està el tomàquet, ja que em referia. Veieu, gairebé ja no queda res d'aigua i té aquest color, aquest punt daurat, que... No, no fa que sigui... És depèn. Vale, ara és quan li posarem la sobrassada, segurament és el punt més conflictiu. Jo no ho he fet mai, és a dir, avui m'estreno fent això, per tant... Bueno, en posarem més o menys un tall i mig. Jo crec que... Mira, us ensenyo el que he posat de sobrassada, és això. Si de cas, quan ho tingui, ho tastaré i aleshores veuré. Ara, amb l'escalfor, la sobrassada es desfarà, deixarà anar... el greix, tot el que té, d'acord? Per tant... Buah, si es pogués sentir l'olor seria una passada. Ho tastaré... Jo crec que n'hi haurà prou amb la quantitat que he posat, que seria, doncs, això. Eren com un tall i mig, perquè realment un dels talls era petit. Deixem que es desfaci la sobrassada i quan estigui ja gairebé desfet, el que farem és posar-hi l'arròs i el sofregirem 5 minuts. Anirem remenant perquè no se'ns torri, suposo que agafarà. No li estic posant ni sal ni pebre. Ara el tastaré, però realment crec que estarà... Au, perdoneu-me, que m'he cremat, que estarà al punt.
Va, li posaré una mica de sal, perquè és cert que el tomàquet és dolç i el que fa és endolcir-ho. Aleshores, una mica de pebre. I ara ja hi tirem l'arròs. Ara us ensenyo. Tirem l'arròs i mireu. I ho deixem sofregir així, que agafi el coloret, que ja veieu el coloret que està agafant, xulíssim. Doncs ho deixem sofregir 5 minuts. Li poso l'alarma i així m'avisa. Ens veiem en 5 minutets per mullar-lo amb el fumet. Vale, han passat els 5 minuts, us ensenyo que l'arròs, veieu, ja està completament nacarat, queda com torradet, vol dir que ja ha agafat el punt. Aleshores, espereu que us deixo aquí, i aleshores el que farem és mullar-lo amb el fumet. Aquest fumet, com que l'acabo de fer ara i no l'he colat, d'acord? El que faré és, quan el col·loqui, el colaré. Vale? No? Recordem que el fumet hi portava ja una mica de sal, el colo per les espines, i com veieu estic tirant el fumet a ull, però bueno, més o menys és per cada ració d'arròs són 2 i mitja d'aigua. Ho tenia més o menys controlat abans, però de totes maneres ho vaig corregint bastant sobre la marxa. D'acord? Aleshores, ara que l'hem mullat i té un color... Mireu, és que ho heu de veure perquè té un color xulíssim. Té un color així fosquet, xulo. El posarem al màxim. El farem bullir 7 minuts a foc fort i després el que farem és baixarem un punt una miqueta al foc perquè el fem bullir encara uns 7 minutets més. Ja sé que està molt de moda el d'arròs sec, si tothom està a l'arròs sec, jo soc més d'arròs tipus la cassola, un punt més melós, per tant, si cal li afegiré una miqueta de brou al final. Quan fem la segona tongada, saltejarem els calamarsons per acabar de posar-los a sobre en el moment del repòs i ja ho tindrem, ens veiem d'aquí una mica. D'acord, ja han passat, doncs mireu, són 7 minuts de foc fort, més 5 minuts de moment ara de foc una miqueta més baix, per tant he saltat els calamarsons amb una miqueta d'una paella, amb un raig d'oli, sal i pebre, i ara els he afegit a l'arròs. Mireu de moment com queda. Inclús el podem baixar una miqueta més perquè els últims 2 minutets que li queden tingui més bona pinta, però bueno, jo crec que pinta bé. Li he afegit una miqueta més de sobrassada perquè l'he tastat i em faltava una mica de punys, per tant, un tallet més, vale? Veurem a veure com acaba, provem el repòs. D'acord. Doncs aquest és l'arròs acabat, l'arròs fent el repòs, és a dir, ha bullit, cuit durant 7 minuts a foc fort, 7 minuts més a foc mig i el deixo reposar 5 minuts. Ara, un cop reposat, abans de servir-lo, el remenem. El remenem perquè quedi tot l'arròs, tant el de sota com el de dalt, que està més cuit o que està un punt menys cuit, quedi més o menys amb la mateixa cocció. I ja només queda servir-lo. Veurem a veure quin és el resultat. Ja us ho diré, ja veurem què tal.